Donarem prioritat al transport a peu i en bicicleta, pacificant el trànsit, ampliant la xarxa de carrils bici, creant pàrquings segurs i estudiant mesures per poder implantar aquest mitjà de transport. Proposem que l'Ajuntament de Cardedeu s'adhereixi a l'Estratègia Catalana de Residu Zero i s'estudiï la viabilitat del sistema de recollida porta a porta. Des de la CUP de Cardedeu volem millorar la connexió de Cardedeu amb els pobles veïns. Això ho farem augmentant la freqüència del transport públic i fent corredors verds per anar a bici o a peu. Volem establir mecanismes de coneixement dels consums energètics i l'eficiència energètica dels equipaments municipals mitjançant monitoratge o auditories per poder millorar aquesta gestió i reduir els consums d'energia en equipaments municipals. Volem potenciar el consum d'energia renovable a nivell públic mitjançant la contractació d'empreses que tinguin criteris ambientals i renovables i mitjançant cooperatives d'energia verda. Promocionarem el producte local i el comerç de proximitat. Per això que volem crear un mercat de productors al centre de la vila. A Cardedeu tenim un entorn natural que és únic. Proposem crear un cinturó verd que el protegeixi de les agressions urbanístiques i li doni el valor que realment es mereix.